Per tant, bé, bona tarda a tots i a totes els que us connecteu. Avui entrem al Territori Z per parlar d'esport i confinament. Aquests dies les rutines de molts i moltes esportistes han canviat, s'han hagut d'adaptar al confinament i han hagut de deixar les pistes, deixar els camps, deixar els gimnàs i passar a entrenar des de casa. Això ha estat un repte no només pels esportistes, sinó també pels entrenadors, i per això avui aquí al Territori Z el que volem fer és parlar amb 3 entrenadors i esportistes perquè ens expliquin una mica com ho han fet per adaptar-se al confinament, per continuar entrenant i per mantenir-se en contacte amb tots els seus esportistes. Començarem amb l'Òscar Moratalla. Ell és director esportiu, és entrenador de tenis i pàdel i gestiona 2 clubs, el Club de Tenis de Sant Julià de Vilatorta i també el Club Esportiu Miraboira de Sant Bartomeu del Grau. Bona tarda, Òscar. Bona tarda. Primer de tot, com estàs? Com va el confinament? Bé. Anem fent dintre del que puguem, esperant passar la fase 1 el més aviat possible. Esperem poder-hi passar aviat. Òscar, hem vist també a través de les xarxes socials que heu estat molt actius durant el confinament. Com ho has fet durant totes aquestes setmanes per mantenir-te en contacte amb els jugadors i perquè d'alguna manera poguessin seguir entrenant? Bueno, doncs, per començar vam crear un Instagram, que era una tasca que teníem pendent de feia temps, que mai trobàvem el moment, i vam aprofitar per fer-ho, ja que teníem temps. I després el que vam començar, com tothom, va ser a fer reptes, no? Que es va fer molt viral. Vam començar amb tots els reptes que hi havia molta pressió social i bueno, tots ens motivàvem els uns als altres, però això, com tot lo social, deixa de funcionar ràpid, dura una setmana o 2 setmanes i llavors ja ens trobàvem que els nostres jugadors doncs, no els hi feia gràcia i no els motivava a fer-ne, i llavors vam començar a fer sessions online. Vam fer una planificació i els vam començar. Nosaltres tenim grups de WhatsApp dividits per categories a l'escola de tenis i pàdel, i el que vam fer va ser fer una planificació i els enviàvem una sessió cada dia tractant un tema diferent, com pot ser una sessió de coordinació, una de preparació física, en algunes treballàvem temes mentals, en alguns fèiem el que podíem amb pala i amb raqueta dintre de casa, qui té sort i té jardí doncs pot fer més cosetes, o al garatge, i això és el que hem anat fent a través del WhatsApp, Instagram, Facebook, ho hem anat compartint i hem fet alguna videotrucada, una miqueta, bueno, aprofitar tots els medis online que tenim avui en dia per estar en contacte. Sí, realment les facilitats avui en dia també són moltes per poder seguir connectats cadascú des de casa seva. I ho comentaves, que al principi fèieu reptes socials, després mica en mica la gent no hi participava tant, però m'has comentat que us vau adaptar. Quina ha estat la rebuda, Òscar, per part de tots els tenistes? Bueno, per part nostra ha estat bastant bona, la veritat. Al principi, per veure també, com que és una prova no ho hem fet mai, cap de nosaltres, el que fèiem era que ens haguessin d'enviar un vídeo entrenant, un petit vídeo d'algun exercici per veure si realment ho feien o si estàvem enviant unes sessions i no servien d'absolutament res. I la veritat és que rebíem forces vídeos i a partir d'allà llavors ja al cap d'una o 2 setmanes ja els vam dir que ja ens deixessin d'enviar vídeos i que seguiríem entrenant i tot. Llavors també els hi vam fer un formulari, una petita enquesta per saber qui estava entrenant realment i qui no. I els hi vam demanar, que era anònima, que la responguessin, i bueno, vam veure que la nostra escola el 60-70% estava fent la majoria de sessions. Llavors hi havia un tant per cent que en feia poques i hi havia alguns que clar que no estaven motivats i no en feien. Déu-n'hi-do, és complicat també controlar que tothom ho faci correctament. Òscar, també et volia preguntar pel tema de les competicions, perquè no sé si durant aquests mesos teníeu previst participar en algun torneig o en alguna competició que finalment no hi ha pogut anar per les circumstàncies, i què ha suposat una mica per vosaltres haver de renunciar-hi. Sí, no, la veritat és que s'han parat totes les lligues, és a dir, teníem totes les lligues tant de tenis com de pàdel, federades, no federades, començades, havien d'acabar ara al juny, alguna a l'abril-maig, però clar, ens han quedat totes a mitges, totes sense fer, suposem que es deixaran ja així i fins a la propera temporada. I el que sí que teníem pendent
que sempre ens fa molta il·lusió. Nosaltres fem una excursió al Godó, per exemple, que és el torneig professional de tenis de Barcelona, que s'ha hagut de suspendre, que és un dels moments que esperen tots els alumnes de l'any, perquè anem tots junts amb autocar, veuen els seus ídols, i això sí que ens va molestar una miqueta, però hem de ser positius i esperarem que l'any que ve es pugui celebrar i puguem anar-hi amb més ganes encara. I aquests últims dies també hem vist a l'Instagram que heu estat penjant fotos dels casals que feu durant l'estiu. Imagino que de moment esteu una mica a l'expectativa encara, no?, de conèixer si el podreu fer o no. Sí, exacte. La veritat és que hi ha força desinformació, realment. Jo crec que com que ni les institucions saben què passarà, perquè estan pendents de l'evolució, tampoc hi són molt prudents i fan ben fet en no informar o no dir coses fins que no se sàpiguen. I la veritat és que nosaltres, clar, no ens queda més remei que engegar-ho perquè nosaltres volem fer-ho i si ens ho permeten ho farem. Sí que, per exemple, estem fent promoció, encara no hem tret el cartell, entre altres anys el trèiem abans i no hem obert inscripcions, però la idea és fer-ho ja la setmana que ve i anar seguint la informació i anar-nos-hi adaptant, a veure què podem fer. Esperem que ben aviat pugueu tornar a entrenar a les pistes de tenis. Abans d'acomiadar-te, Òscar, per últim, què recomanaries a tots els esportistes i les esportistes que ens estan veient, que porten moltes setmanes confinats a casa i que no saben quan realment podran tornar a la normalitat? Jo els recomanaria que aprofitessin que tenim molt temps lliure, que avui en dia és una cosa que falta bastant, i aprofitessin per entrenar. Soc conscient que no es pot entrenar. A mi m'agrada el tenis i el pàdel, no puc anar a una pista i jugar, que és el que realment m'agrada, però sí que es poden fer moltes altres coses per minimitzar o fins i tot millorar altres aspectes i al final la vida es tracta d'adaptar-nos i jo penso que ens hem de motivar per nosaltres, seguir una mica una rutina, també, una rutina esportiva. Ara nosaltres els estem fent entrenar dilluns, dimecres i divendres, doncs que ho intentin seguir i intentar mantenir la motivació i ser positius per tornar el més aviat possible, havent perdut el menys ritme possible. Doncs ja ho sentiu, ser positius i esperar poder tornar a la normalitat i a les pistes el més aviat possible. Òscar, moltíssimes gràcies per estar aquí amb nosaltres avui en aquest especial d'esport i confinament. A vosaltres. Que vagi molt bé, gràcies. Igualment, Núria. Adéu. Adéu. Nosaltres continuem ara aquí al Territori Z en aquest especial d'esport i confinament. Ara connectarem amb en aquest cas, una entrenadora. Connectarem amb la directora tècnica del Club Gimnàstic Vic per parlar també una mica de com s'ha adaptat, en aquest cas, la gimnàstica al confinament. Ara l'hem convidat a entrar aquí al live. Hola, Maria, bona tarda. Hola, bona tarda, Núria. Ja la tenim aquí. Ella és la Maria Sardine, ella porta la direcció tècnica del Club Gimnàstic Vic i també els entrenaments de dos grups, el grup de Via Olímpica i el grup de veterans. Maria, bona tarda. Bona tarda. Què tal? Com estàs? Bé, mira, com tothom, suposo que ja tothom comença a estar una mica cansat, es noten ja que són 2 mesos, però parlant en termes de salut no ens podem queixar, estem bé, per tant, a seguir fent bondat i quedar-nos a casa fins que puguem anar avançant de fases. Exacte, esperem poder avançar ràpidament. Maria, ho parlàvem ara amb l'Òscar, l'entrenador de tenis i pàdel, del repte que ha suposat per l'esport, haver-se d'adaptar a aquesta situació. Per la gimnàstica també ha estat així. Com ho heu fet vosaltres des del Club Gimnàstic Vic per adaptar-vos al confinament i per mantenir-vos en contacte amb tots i totes les gimnastes? Doncs bé, nosaltres vam intentar reaccionar el màxim de ràpid possible. Nosaltres el dijous, crec que era 12 de març, ja no vam poder entrenar perquè ens van tancar la instal·lació, el pavelló. I llavors el que vam fer és, des d'aquell dia, setmana a setmana, passem sessions d'entrenament online, unes sessions d'entrenament adaptades a cada grup d'entrenament i a cada edat i a cada nivell. Això setmanalment. A més, hem creat, com ens hem innovat amb el món de les tecnologies, també hem creat un YouTube on hi ha una de les entrenadores, l'Ariana Álvarez, que fa 2 vídeos setmanalment i els pengem allà perquè els gimnastes o inclús
els pares ho puguin fer juntament amb els gimnastes, de sessions més generals, no tan específiques com les sessions que enviem per mail de gimnàstica artística. Hem fet reptes, hem fet de tot, activitats que no tenen res a veure amb la gimnàstica. Intentem anar fent coses noves perquè no es desmotivin, perquè no entrin en una rutina, perquè clar, els del món de l'esport ens agrada som actius, vull dir, ens costa estar tancats a dintre a casa o davant d'una pantalla. Per tant, intentar això, buscar que hi hagin activitats diferents per motivar-los i l'activitat que no arriba en un gimnasta en concret pugui arribar en un altre, perquè tots també estan vivint situacions diferents, familiars o les cases, n'hi ha que tenen jardí i poden fer activitat a fora, n'hi ha que són tancats, vull dir, intentar arribar una mica a tot tipus de família i sobretot el que estem intentant és que el distanciament només sigui físic. Intentem que nosaltres som un club familiar, proper, estem intentant doncs, que sobretot el distanciament social no hi sigui. Però, bueno, això, les xarxes socials ens ajuden, l'Instagram, el YouTube, tenim grups de WhatsApp amb els grups que fan més hores d'entrenament i la informació general tota la passem per correu electrònic perquè pugui arribar a totes les famílies. I així anem fent, de moment. La motivació també és molt important, no? Sobretot que els esportistes no perdin la motivació durant aquest confinament en mantenir-se en forma i en continuar entrenant, i també és molt important, ho comentaves ara, Maria, adaptar-se a les necessitats de tothom, perquè no tothom té el mateix espai per entrenar i suposo que aquest també era un dels principals reptes, no? De poder arribar a tothom i que tothom pogués seguir tot el que vosaltres proposàveu. Sí, i el nostre esport, la gimnàstica artística, vull dir, els nens i les nenes es pengen d'unes anelles, d'una barra d'equilibris, salten un salt de poltre, són materials que la majoria, bueno, que no tenen a casa. Mira que moltes famílies hem vist que s'han anat equipant amb aparells adaptats per cases o amb airtrags, que en diem que són com unes colxonetes inflables, però clar, no poden tenir aquest material i per tant l'únic que poden fer és seguir-se mantenint bé físicament, a nivell de condició física, de fer preparació física i flexibilitat, que a la vegada és el que costa més amb els gimnastes de que els hi agradi, perquè el que els hi agrada és saltar i fer una voltareta, fer un mortal. I justament, Maria, el confinament que va començar el mes de març, estem al maig, encara estem confinats, i en parlàvem justament al matí que precisament són els mesos que més competicions teniu vosaltres, no? Sí, nosaltres, clar, comencem la temporada al setembre, octubre, novembre és pretemporada, que és molt entrenament físic, que és el que ells ara estan fent a casa, que és el moment més dur o que els agrada menys perquè és això, més fer preparació física. I per Nadal sol haver-hi el primer torneig i comencen les competicions normalment al febrer. I llavors ja març, abril i va seguint. Clar, nosaltres ens vam trobar que només hem pogut fer aquest any la primera competició, la del febrer. I clar, ens ha tallat, vull dir, ara era ben bé l'època intensa i l'època més bona per les gimnastes o per als gimnastes, perquè estan recollint els fruits de tota la pretemporada, tota la feina que han fet, i ara cada mes hi havia una competició, al juny i al juliol hi havia els campionats d'Espanya, i tot això de moment la Federació Catalana de Gimnàstica les competicions en àmbit català les ha plaçat de moment per l'últim quatrimestre de l'any, és a dir, setembre, octubre, novembre, desembre, si es poguessin fer, que clar, després a veure també com arribem físicament, perquè encara no sabem quan podrem començar a entrenar. I la Federació Espanyola també de moment l'ha ajornat al Campionat d'Espanya. I això és una pena per les nenes i per als nens perquè, clar, s'han perdut la part més xula de la temporada. I ha caigut en el pitjor moment. Sí. Fa una mica de vèrtic també amb el que passarà l'any que ve. Clar, què vol dir això? Que l'any que ve, en teoria, nosaltres al nostre esport la majoria de categories va per edat. Per tant, l'any que ve els hi tocarà ja una categoria superior que la que haurien hagut d'estar fent aquest any.
clar, no han pogut fer el mateix aprenentatge o entrenament, no s'han pogut preparar, no han tingut tot l'aprenentatge que necessitaven aquest any. I a veure com ho farem, que els gimnastes acabem aconseguint el que ens proposem, d'alguna manera o altra, vull dir que ho aconseguirem, però a veure com evoluciona tot això, encara no se sap. Sí, de fet, també et volia parlar una mica sobre la tornada, perquè és tot molt incert, serà complicat. Què és el que més et preocupa d'aquesta tornada als entrenaments i a les competicions? El que més em preocupa és que en el nostre esport, tot i ser un esport individual, que sembla ser que els esports individuals seran uns dels primers a començar, el que em preocupa és que al nostre esport hi ha molt material i, clar, cada cop que una nena passa a fer una voltareta s'haurà de netejar segons la normativa que hi ha, evidentment, i que nosaltres en el club som un club de formació, no som un centre d'alt rendiment i en el nostre gimnàs hi havia hores que érem 60-70 gimnastes. Què passarà amb tot això? Això és el que em preocupa una mica més. Sí que em preocupa aquesta part amb les nenes de competició de veure què l'any que ve, però sobretot em preocupa a nivell de club com ho podrem gestionar, com estaran marcats els protocols, les ràtios, per poder tirar endavant amb el club, perquè puguem seguir treballant els mateixos entrenadors i puguem seguir tenint el mateix volum de gimnastes, que jo sé que serà una cosa progressiva i que hi hauran, haurem d'anar seguint els protocols que ens vagin marcant i així ho farem i també seguirem, si no és innovant o maneres de trobar uns entrenen a fora, vull dir, buscant les maneres per remuntar la situació. I ja per acabar, Maria, igual que li he preguntat a l'Òscar, també t'ho preguntaré a tu. Què recomanaries a tots els i les esportistes que ens estan mirant i que estan a l'expectativa de saber quan podran tornar, com ho podran fer? Què els diries? Jo els diria també del que parlaven, que intentin que nosaltres els acompanyem i els ajudem a trobar la motivació perquè no deixin d'entrenar, perquè la tornada serà molt més fàcil si ara segueixen entrenant i que si agafen una rutina, que tinguin ells la rutina quan han d'estudiar, doncs les hores que hi dedicaven a la gimnàstica, doncs que ho segueixin fent, que serà tot molt més fàcil per ells i a nivell de salut també. La recomanació general seria aquesta, intentar que no perdessin la motivació i de dir-los que en les situacions a vegades més adverses, més complicades, és quan un esportista es consolida, és on marca la diferència també. Doncs ens quedem amb aquest missatge, el de, sobretot, no perdre la motivació en aquests moments. Maria, moltíssimes gràcies per explicar-nos com heu adaptat al confinament i per estar aquí amb nosaltres. Gràcies a tu. Moltes gràcies. Que vagi bé. Bona tarda. Bona tarda. Adéu. Adéu. Nosaltres ara continuem aquest directe. Queda un últim convidat, una última convidada, i ara parlarem de futbol sala. Buscarem a la Joana, que és la nostra pròxima convidada, i acabarem aquest live parlant de futbol sala. Hem parlat de tennis, hem parlat de gimnàstica i ara parlarem de futbol sala. Hola, bona tarda. Hola, Joana, bona tarda, què tal? Molt bé. Aquí a casa estem. Confinats com tothom. Veus, ho comentava ara parlarem de futbol sala perquè la Joana és entrenadora del juvenil masculí de l'Atlètic La Palma i també jugadora del femení, per tant podrem comentar tant la vessant d'entrenadora com la vessant d'esportista. Joana, com portes aquest confinament? Pues n'hi ha moments durs, n'hi ha moments més passables, però amb moltes ganes de fer esport. Inclús, mira, porto la samarreta de l'Atlètic La Palma, del mono que tinc per poder jugar, saps? La veritat és que, anem passant els dies, no hi ha tornada. La federació ja ha dit que tanca aquesta temporada, que fins la pròxima any no sabem res. I clar, ens esperen molts mesos ara de preparació. I, has fet una pretemporada dura, has fet una mitja temporada decent, que estaves ahí barallant la titularitat a principi de la Lliga,
i resulta que, bueno, el més bonic de la temporada tu ho has perdut. La veritat és que molta ràbia en aquests moments. Sí, justament és el que comentàvem amb la Maria, que justament aquest confinament ha arribat en el moment decisiu i en el moment doncs, més atractiu a nivell esportiu de la temporada. A més, Joana, imagino que deu ser complicat al mes de maig saber que com a mínim no podreu tornar a competir fins al setembre o l'octubre. Correcte, és que clar, pensa que cada setmana que estiguis parat o cada 2 setmanes ja perds nivell muscular. Vol dir que això, clar, el nivell muscular l'has de recuperar. Tot físic, és a dir, múscul, i després resistència, perquè el nostre esport és velocitat, resistència i força. Llavors, començant per aquí, que ja portes 2 mesos quasi aturada, per dir-ho d'una forma, perquè clar, jo al ser sènior sé que vaig fent exercicis a casa, però, per exemple, jo, el meu juvenil, sé que no fa res. Encara que jo li digui, oye, anem a fer una taula d'abdominals, són juvenils. És a dir, ells estan tot el dia a la PlayStation i poca cosa més. Siguem sinceres, però és així. Són juvenils. I llavors, clar, el més dur és la tornada. Sí, aquesta rutina. Ho comentaves ara, Joana, que també ets entrenadora del juvenil. Com ho has fet durant aquestes setmanes? No sé si els has proposat exercicis, has estat en contacte amb ells, com ho heu gestionat? Correcte, doncs mira, jo vaig fent... Tenim, bueno, per part de juvenil, el que estic intentant fer amb el Zoom, que és una videoconferència entre tothom, llavors, com és complicat, perquè és a dir, o és algo molt divertit o no volem fer-ho, que és normal. Ells juguen al PlayStation, miren, no sé, el Fortnite, que està molt de moda ara, altres coses de diversió. Llavors, clar, m'he tingut de reinventar totalment. Per exemple, he fet Kahoot, que són preguntes-respostes amb diverses com d'història de futbol sala o coses que els han passat a ells, o com està la classificació. Llavors ja hi ha una rivalitat ahí de competició que ens encanta a tots de futbol sala, que estan constantment en plan, no, jo vull jugar. Llavors li he posat també un premi d'un escut de futbol sala perquè s'ho poden posar a la samarreta. Així que, genial, saps? La veritat és que l'única manera que he trobat per fer així, o també estic fent uns petits vídeos, resumens de la temporada. Va, doncs anem a analitzar 5 minuts, però clar, 1 hora no el pots tenir. Sí, 1 hora no el pots tenir. I com és complicat. I si no, ja després se pensa que és un examen i és molt complicat. I el que dèiem també, que exercicis tampoc els pots fer. És a dir, ells tu manaràs exercicis i no el faran. Llavors, és tot en plan diversió. Divertit. És a dir, lúdic, que puguin aprendre el mínim, que no s'olviden de tot l'après, que és el més complicat. Pues, no sé, defensa zonal, defensa individual, defensa estratègies, pues, única resumen. I una mica ja bueno, para perquè portem molts mesos, intentant ja preparar la temporada vinent. És a dir, qui se queda, què volem fer, quin és l'objectiu, etc. Així amb ells, a poc. I suposo que en aquests casos l'important també una mica és mantenir, diguéssim, una mica el contacte amb el grup per no perdre totalment també el contacte entre vosaltres i tot i estar cadascú a casa seva, doncs seguir parlant, seguir estant en contacte, no? Una mica en el dia a dia. Correcte. Sobretot el juvenil els passa molt, és a dir, que no sé, tenen rabietes i desconnecten. Jo tinc jugadors que han entrat, hi ha alguna setmana que entren, hi ha altres setmanes que se desconnecten, hi ha altres... És complicat, també. És a dir, tenen les hormones molt alterades. Llavors, sempre tenir, doncs això, al fer jocs i a fer competició, els encanta i és l'única manera de mantenir-los durant aquests mesos. Hi haurà un moment que, clar, a l'estiu ja no podrem seguir aquest ritme i ja després ja prepararem, si podem ja sortir a l'exterior, doncs preparar la temporada. Amb el sènior ha sigut una mica més diferent, perquè clar, som grans, ja tenim unes rutines adquirides, és molt més fàcil. L'entrenadora ens ha pogut enviar vídeos per mantenir tonalitat de la musculatura o el cardio, etc. També el Palmasec, que és un Instagram live que nosaltres fem, cada una, crec que era dilluns, dimecres, divendres, cada una de les jugadores feia alguna activitat, zumba, o ens ensenyaven a fer ioga. I llavors, vulgui o no, mantenia tot el grup unit del sènior, que era també molt divertit. I també servia per desconnectar
una mica d'aquesta por constant del Covid, de sortir, de despejar-se. Així que, bueno, vull o no, som un grup molt, molt unit en aquest sentit. De fet, el compte d'Instagram que ara em comentava Joana, que es diu Palma Seca, està connectat aquí al live i han enviat un missatge que diu gran entrenadora i gran companya d'equip, per tant, et donen també suport en aquest live. I, Joana, també et volia preguntar una mica, ara m'has comentat que ja esteu mirant una mica també de cara a la temporada vinent, perquè sabeu que la competició s'ha acabat. Què és el que més us preocupa una mica de la tornada de cara passat l'estiu? Jo crec que hi haurà una altra forma de jugar a futbol sala. És que el problema del nostre és que és una competició en grup i de contacte. Llavors, clar, fins que no estigui resolt el confinament i el tema Covid i que tot tingui seguretat i tal, no sé com ho resoldran això. Llavors, suposo que serem dels últims, com anteriorment comentaven que la gimnàstica és individual i serà més probable que entrin els primers esports, nosaltres segurament serem els últims en entrar, perquè el que et dic és que estàs constantment tocant una persona, estàs constantment pegant patades, per dir alguna cosa, i llavors serà complicat la tornada, no sé com ho faran, saps? No sé si hi haurà controls que ara al futbol base estan fent futbol 11, doncs el gran estan fent directament controls diàriament i abans d'entrenar, i cada un ve vestit de casa. Però clar, és que al vestuari hi ha 20 persones i passen 50 més, saps? I al futbol estàs posant la mà i estàs posant el peu i, bueno, no ho sé. És totalment una incògnita, totalment. Així que ja ho veurem sobre la marxa, segurament. Hi ha molta incertesa de moment en com es podrà reprendre tota l'activitat esportiva. Joana, ja per acabar, acabaré de la mateixa manera que he acabat abans amb l'Òscar i amb la Maria. M'agradaria que acabar amb una recomanació que fessis als esportistes, entrenadors i a tothom que porta setmanes confinats a casa i que estan també amb la incertesa que estem tothom de saber quan podrà tornar l'activitat esportiva. Correcte, doncs jo demanaré, dic un missatge d'ànims, molts ànims, molta força. Som molt actius, jo encara que estigui a casa faig exercici, tothom fa exercici, les meves companyes es mouen, ens encanta l'esport i seguim fent esport. Per mi no és una barrera, sinó una forma de reinventar-se esportivament. Per això, molta força, molts ànims i que això té un final, segur, sigui d'aquí un mes o sigui d'aquí 6 mesos. Així que, força. I cada dia estem més a prop d'aquest final, segur que sí. Joana, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui en aquest especial d'esport i confinament. Moltes gràcies per l'entrevista. Núria, que vagi bé. Bona tarda. Que vagi bé, moltes gràcies. Adéu. Doncs bé, fins aquí aquest live especial que avui hem volgut fer aquest vídeo en directe parlant d'esport i confinament. Hem sentit 3 veus de 3 esports diferents, de tennis i pàdel, de gimnàstica i de futbol sala. Hem vist com cada esport s'ha hagut de reinventar en aquests moments difícils de confinament, però tots ells han continuat endavant, han continuat entrenant, mantenint-se en contacte amb tots els esportistes i això, en aquests moments difícils, doncs és el més important. I bé, seguirem tots amb aquesta incertesa de saber quan finalment podrem recuperar la normalitat pel que fa a l'activitat esportiva. Moltes gràcies a tots i totes els que ens heu seguit en aquest directe i nosaltres, com sempre, ens retrobem demà a les 7 de la tarda. Que vagi molt bé!